Bona vesprada a totes i a tots i gràcies per haver vingut a l'acte central de campanya de la coalició Compromís a Xàtiva. Soc Joan García, secretari local del bloc i regidor a l'Ajuntament de Xàtiva, pel bloc Coalició Compromís. Primer que res, voldria donar les gràcies als que heu vingut per donar suport a la candidatura de la coalició Compromís per a aquestes eleccions. Gràcies per vindre als que sou de Xàtiva i ens heu votat en les eleccions locals autonòmiques. I gràcies per vindre als que veniu d'altres pobles de la comarca, regidors i regidores, membres dels col·lectius i simpatitzants. Gràcies per el vostre suport i l'esforç de tots és el que farà possible que aconseguim tindre una veu valencianista a Madrid. Una veu que defensa els nostres interessos i que passa que respecte el poble valencià en les grans decisions. I per això us demano que aquest diumenge voteu a la coalició Compromís, perquè hem de canviar les maneres de fer política que volen imposar el PP i el PSOE, o sigui, el PSOE, que és el mateix. Ells volen que hi hagi més partits que els seus, repartir-se el pastís entre els dos, ara governa jo, ara governa tu. I faig el que em dóna la gana. I nosaltres hem de ser a Madrid per dir-los que ja n'hi ha prou, que la democràcia és una altra cosa. Podem tenir de caure en un bipartidisme pitjor del que hi ha en altres països, on almenys fan primàries dins dels partits i pot presentar-se en buida. Així, el que no segueix les instruccions dels dirigents dels partits no va enlloc. I podem evitar que facin una reforma electoral per eliminar els partits xicotets. O, com vol el PSOE, deixant-nos parlar només 11 segons en el debat de Canal. Així, per sort, tenim més temps. Davant d'aquest intent d'emmudir-nos, nosaltres tenim una proposta de reforma electoral que es diu el referèndum valdoví. Es diu un referèndum perquè volem que siga votat per tota la ciutadania, no com fa el PP i el PSOE que decidissin canviar la Constitució només amb el seu vot i sense passar per la consulta ciutadana. I és una proposta que té unes idees bàsiques molt senzilles per portar més democràcia a les institucions. La circumscripció electoral ha de ser la comunitat autònoma. La província és una divisió anacrònica que en democràcia no té sentit i margina els partits xicotets que no poden obtenir representació en les províncies poc poblades. Ha d'haver igualtat en la representació. La normativa actual i la divisió per províncies fa que algunes comunitats autònomes tinguin molta més representació de la que els toca per població, mentre altres, com la nostra, tenen menys representació. No ha d'haver cap barrera. Quin sentit té negar la representació a un ciutadà? Les llistes han de ser obertes, perquè hem d'obeir el que diuen els dirigents del partit activoter. La llei d'or actual és injusta i afavoreix els partits grans. Només s'hau de veure el cas de Xàtiva. El Partit Popular té menys vots que la resta de l'oposició i té més regidors i pot governar la majoria absoluta. S'ha de substituir per un altre sistema com el método de Hare, que ja s'usa a molts països i és molt més proporcional. És al cap i a la fi una proposta per democratitzar la vida pública i la política. Això és el que demana la ciutadania, més democràcia i no menys. Estem farts que ens ignoren com a ciutadans i ciutadanes i que ens ignoren com a valencians i valencianes. Ara us convide a veure la nostra proposta en el següent.